La vella Maia. On viu algú que ens il·lumina el cor. La vella Maia serà qui t'ensenya este lloc tan genial. La vella Maia durà mil històries noves per a compartir. La vella Maia durà mil històries noves per a compartir. Benvingudes vacances. Nit i dia treballant, 1, 2, res de festes ni descans. 3, 4, Patrullem la terra amiga, 5, 6, això és la vida de la família. 7, 8, I si et trobes en perill, 9, 10. farem ajudar-te, clar que sí. 1, 2, soldats, salto! Hola, Maia, ja t'has alçat? Sí. Quin remei. La nit és per a dormir, sabeu? Negatiu, la nit és com el dia, patrullem! És la nostra missió, les formigues no ens cansem mai. Pareix que els teus soldats necessiten unes vacances, coronel. Vacances? Què és això? Doncs els dies que no es treballa. Si les pobretes pogueren descansar, patrullarien molt millor. Vols dir? Soldats? Soldats! Vull dir-vos que demà al matí a primera hora farem vacances. Senyor, sí, senyor. Genial. Bé, doncs me'n torno al llit. Nit i dia treballant, 1, 2, res de festes ni descans. 3, 4, Patrullem la terra amiga, 5, 6, això és la vida de la formiga. 7, 8, I si et trobes en perill, 1, 2. fem vacances nit i dia, 1, 2, descansar, quina alegria. 3, 4, I si vols la nostra ajuda, 5, 6, ho sentim, la vida és dura. 7, 8. Fem vacances. Bon dia, xiquets. Però, coronel, se suposava que avui a primera hora ja estàvem de vacances. Afirmatiu, és el que estem fent, patrulla en mà de vacances. I això què és? La marxa és més lenta, l'esquadró camina molt menys. Mà de vacances. Bé, en realitat no. Seguiu treballant. Però, aleshores, com patrullem? Es tracta d'això, de no patrullar. Feu una becadeta. Una becadeta? Ostres! També podeu passejar, però sense pressa. Caminar sense rumb és relaxant. Caminar sense rumb? No puc fer això, no em sembla gens relaxant. No s'espante, coronel. Sé el que necessita. Algú expert en vacances. Classes de vacances? Sí, el coronel només treballa, no es divertix. Necessita aprendre a relaxar-se. Atenció! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja ho veig, ja. Me n'ocupe, cap problema. Però et dic ja que tardaré un temps. Genial, aniré a veure com va William amb els soldats. Soldat! Presentes! Col·loqueu les 4 potes sobre el pit. Respireu. I ara quedeu-vos així i relaxeu-vos. Tanqueu els ulls, ment en blanc. Com va la classe de becadeta? S'adormiran en un bufet, ja ho veuràs. I Paul? Està en flic. Veuràs, Paul, quan estàs de vacances només has de deixar-te dur. Ei! Seguir un camí sense saber on et durà. Ai! Mira, si saps on vas, no et perds per camins que acaben en cap lloc. Cap lloc no existeix. Sempre hi ha llocs meravellosos per descobrir. Vinga, home, ja veuràs que bé. Quina becadeta més bona. Eres tot un mestre, Willy. Vaja, sí que tenia falta de dormir. I ara què fem? Tornem a patrullar? No, encara no. A més de dormir, en vacances també es preparen menjars bons i relaxants. Un salt? 2 salts? Què passa, Paul? Ja et sents més relaxat, amic? Negatiu. Caminar sense rumb és com patrullar per a res. És... Oh! És preciós, eh? Sí.
Oh, nyam! Nyam, nyam. Hola! Hola! Estic robant menjar. No penses donar l'alarma? No, avui les formigues no treballem, estem de vacances. Saps què significa això? Sí, que nosaltres també podríem fer vacances? No, tros de soca. Au, va, anem a contar-li a Stinger. De vacances? Les formigues? Sí, senyor, exacte. Així no s'interposaran en el nostre camí. És el moment perfecte per a... Anar de vacances! Ah, coronel! Benvingut a la festa! I en vacances pots dormir i celebrar festes. I també contar històries a la llum de la lluna. Vinga, que comença! Un dia fent la maleta per a viatjar, se'm va ocórrer esta cançó per a cantar. Tots nosaltres cada dia compartim esta alegria. Tots units busquem el sol, com ho fa el girassol. Aventures sense igual que ens duran a explorar. Tal com van dir, no hi ha formigues a la vista. Diuen que estan de vaques boges o no sé què. Estiu de vacances, tros de soca. I per això aprofitarem per a robar en el buc. Era això. Alerta roja! Alerta roja! Les vespes pensen atacar el buc! Flip, desperta! Alerta roja! Pal! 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 Se n'ha anat! Què faran les formigues sense ell ara? Hem de fer alguna cosa. On pot haver anat, Flip? Potser ha anat a explorar, com en la cançó? Podria ser aventures sense igual que ens duran a explorar. Tots units busquem el sol. Tots units busquem el sol. Ja ho tinc. Jo li ho contaré a les abelles. Oh, m'encanten els regals. I a mi! Vaja, mira això. Este per a mi! Té closca! Ara em toca a mi, què? No ho entenc, una altra closca? Coronel, l'estava buscant. Maya! Comença a entendre el que deia Flip. Me'n vaig 6 mesos de vacances. No, ara no és bon moment. Les vespes pensen atacar el buc. Hem de planificar la defensa. Ho sent, però a mi ara no em preocupa res en absolut. Vull explorar el món caminant sense rumb. Se ho ha pensat bé? Les vacances són tan genials perquè sabem que quan s'acaben tornem a treballar. És cert, si no acabaren serien com un treball. Paul, les vacances s'han acabat, tornem a la faena. És una formiga, no un saltamartí. Tots volem que torni el coronel. Ara veuràs, em sé el camí. Vinga! Quan tornen es quedaran sense paraules. Roc, mira! Oh! Que no pot passar ningú! Ningú! Vos estic dient que les vespes estan dins. Ningú ha passat per l'entrada! Ningú! Alerta roja! Alerta roja! Les vespes estan dins! Vos ho he dit, hem de fer alguna cosa. Tots els guàrdies s'han anat a protegir les abelles recol·lectores. I què feu així? Stinger es posarà supercontent. Separem-nos!
Repartiu-vos, vespres malvades! Els lladres, els lladres! Se ho han guanyat a pols. Però ja no tenim tantes coses. Tenim el més important. Soldats, ataqueu! Pel coronel! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Soldats, heu lluitat molt bé. A partir d'ara decrete un dia de vacances al mes. Hurra! Tot treball necessita un descans. Ens ha faltat tassó, cap. Jo inclús he menjat un poc de mel. Quins dos faves! Oh, no vos vull llibore! Oh, jo sí que me'n vaig de vacances per a no veure-vos! Calmes, cap, per favor, calmes.